Blaus, grocs, vermells... Els estan traient al lloc els clàssics vidres negres i aquest estiu estan a tots els aparadors. Els colors més vius potencien la llum, però pels metges... Tenen ara mateix, jo crec que sobretot un element estètic, ens ajuden a crear la nostra imatge. La llum que ens enlluerna no fa tan mal als ulls com la radiació ultraviolada, totalment imperceptible. Poseu-vos ulleres vermelles, grogues, verdes i el que sigui, però sisplau que tingui un filtre contra l'ultraviolat. I han d'estar homologades per la Comunitat Europea. Utilitzar ulleres de sol inadequades augmenta un 20% el número de lesions oculars que... Ens pot arribar a produir cremadures en la retina i que aquestes cremades en la retina puguin d'alguna manera donar lloc a la ceguera. Ulleres amb mirall són l'última tendència, però protegeixen igual que les clàssiques ulleres fosques? Doncs no depèn del mirall, sinó del vidre que porta darrere. I vostè, quines utilitza? Que me tapen bien los ojos, las cejas, me gustan grandes. Si el precio me convence me las quedo y si no, pues las devuelvo. Un vidre de qualitat bona no pot ser mai un vidre amb unes ulleres de 5 euros, de 10 euros o de 20 euros. No gasto, no. Una lesión de la piel igual es peor que una lesión en los ojos. Fals! Els ulls són 20 vegades més sensibles que la pell. Ens hem de protegir la dermis i els ulls.